Nou empat del València-Mestalla i ja en van 6 consecutius. L'Ontinyent, per la seva part, amb aquest empat, ja està 12 setmanes sense perdre. El partit ha sigut molt equilibrat. En el minut 18, primera ocasió de l'Ontinyent. Héctor Verdes erra i Dani quasi està a punt de marcar. La rèplica l'ha posada Mitchell en el 33, fent esta bona centrada a Carles que no ha controlat bé i el baló ha acabat en córner. Mitchell, el més destacat del partit, ho ha intentat de falta, però Rangel para sense problemes, demostrant per què és el Zamora de la categoria. En el 38, Isco furta este baló que posa al cap de Juan Pablo, que remata fora. Ja en la represa Miñano n'ha encertat esta clara ocasió. El Mestalla ho intentava, però així Isco llança fora. I a les acaballes de l'encontre, l'Ontinyent ha disposat de l'oportunitat més clara del partit. Este baló que li ha caigut a Gonzalo, però l'ha creuat massa davant l'eixida de Dani. L'última ocasió l'ha tinguda Rubén Sánchez, però n'ha encertat. Avui la veritat és que ha sigut un partit molt equilibrat, no? De poquetes ocasions, els dos ens jugàvem moltíssim, nosaltres per estar en la part de dalt, el València per estar en la part per eixir de la part de darrere, i jo crec que ha sigut un partit molt equilibrat. Mentre n'hi ha llum, n'hi ha vida, i este equip el que va fer és donar la cara sempre fins al final de la Lliga. Siga més difícil o siga més fàcil. Classificació, 31 jornades disputades ja en la segona divisió B. Sant Andreu, primer, 67 punts. Barcelona B, segon, 59. Ontinyent, també 59. Tercer, i Alcoyano, quart, 56. Els quatre la mateixa jugarien eliminatòries de la categoria. A un punter queda Tènia i Benidorm, el millor número 5 i número 6, 55 punts. Després en el 8, Orihuela, 45. I el 9, Alacant, amb 41 punts. I veurem la classificació dels equips valencians, que tanquen amb l'Espanyol B en el lloc 16. És l'equip que jugaria eliminatòries de permanència en la categoria. Per a descens estan la mateixa la Vila amb 29 punts, Mestalla amb 24, Gavà amb 20 i Terrassa amb 15 punts.